m'han fet quedar allà dalt. Faltava un... Vale. Jo penseu, he anat a tornar la corda, però llavors m'han enviat amb una altra cosa. Vale, és igual, tranquil. Però va d'incògnito. Sí, claro, a mi m'enganyen. Si tu saps les armilles, a vegades no ben bé, m'enganyen. No te creas que no les conozco a todos, no. Ah, sí, no he pensat en això. No us veig a vosaltres. Avui se n'han dut en els nostres companys i companyes cap a Madrid. Avui comença aquesta farsa de judici. Avui, d'aquí, comença un judici que nosaltres no n'esperem res i, a més, aquest judici ha de ser, no el volem normalitzar, sinó que ens hi oposarem d'una manera decidida. Normalment, en un estat democràtic, el fet que es faci un judici és una esperança que es faci justícia. Ara i aquí, el fet que estem davant d'aquest judici és en si mateix una injustícia que no podem tolerar.